Alfons Duran Pich, què tal? Bé, i tu? Estàs preparat per menjar-te el món? Bueno, mica en mica. Va. Perquè no se t'indigesti, que és important. Molt bé. Deixa'm dir una cosa abans de començar a xerrar i a arreglar el món, que fa temps que compartim nosaltres una visió de l'actualitat i sobretot de la manera de comunicar-la i de tractar-la, no? Jo crec que és això, és a dir, la forma de realment d'aproximar-te a la realitat, per poder comprendre-la. No, jo feia notícies i necessitava sempre no quedar-me en la notícia d'un minutet o no, aquell breu que mirava d'explicar un món sencer d'una manera que ja es veia que no. I per tant, la veu de l'anàlisi, no? La mirada d'algú que està a sobre dels temes, no? Que busca les fonts directes, que ets tu, això. Jo crec que avui dia la majoria dels mitjans d'informació simplifiquen molt la realitat, es queden simplement en la superfície i aleshores, clar, si quedes en la superfície, doncs, realment és poc comprensible tot plegat, sí, no? Sí, aquí no ens quedarem a la superfície. No, per això som irreductibles. Exacte. És a dir, la cosa és que es tendeix a reduir les coses, és un procés realment d'autolimitació. El concepte irreductible vol dir això, no estem disposats a fer una reducció de la realitat, sí, anem a fons de la realitat, comprendre les arrels que expliquen la realitat, sempre les arrels. Sí, sí. Dir, la gent diu que si hi ha hagut han tirat una bomba aquí, allà, no, però què hi ha darrere de tot això? I no és una cosa puntual, no és conjuntural, sinó que és estructural. És el que distingeix la punta de l'iceberg, el que veiem, de la base de l'iceberg, no? I amb l'Alfons el que volem fer, doncs, cada setmana, és submergir-nos i anar a la base de l'iceberg, que és on podem trobar algunes explicacions, algunes claus. Després cadascú que es faci la seva idea. Nosaltres opinar, no opinem, no? El que nosaltres fem és posar sobre la taula arguments, dades... Tractem de decodificar. Tractem de decodificar perquè la gent després ho comprengui, ho interpreti i ells mateixos. Vull dir, no... Molt bé, per tant, ja sabeu que aquest és un podcast irreductible, fet per irreductibles, que som l'Alfons Duran Pich i jo mateix, en Xavier Moixí, que recuperem ara a internet, amb aquest canal, els irreductibles, doncs aquest contacte setmanal per repassar i per analitzar l'actualitat. Dic recuperem perquè l'Alfons i jo hem compartit micròfons i platós a diversos mitjans de comunicació i ara ho fem en el nostre, en el nostre propi canal a YouTube, que es diu Els Irreductibles, el podeu seguir, ens podeu fer likes, comentaris, el que vulgueu. Alfons, el que ens hem proposat és, abans ho deia, menjar-nos el món, en un sentit figurat, però sí que és parlar del món. Hi ha moltes expressions en català amb la paraula món que les anirem posant sobre la taula. Però avui comencem amb una revisió de l'estat general del món, no? Si féssim un debat de política general del món, no? Si un marcià ara mateix arribés al planeta Terra, des de la nau el que veuria és dos punts on hi ha conflicte, on hi ha foc, no? Veuria Gaza, què passa allà, veuria Ucraïna. Els mitjans de comunicació insisteixen, ens informen cada dia sobre aquests conflictes, no? Què tenen en comú i què tenen de diferent aquests conflictes i què expliquen del món? Bé, de fet, realment hem de dir en primer lloc que els mitjans de comunicació es focalitzen en aquests dos conflictes, però conflictes al món n'hi ha molts cada dia. Es parla de dues guerres, però potser es poden considerar en aquest moment a l'entorn d'unes 15 o 20 guerres al món. Dit això, però jo deixen que faci una mirada enrere, perquè al final aquests conflictes, que després explicaré què és el que tenen en comú i què és el que tenen de diferent, obeeixen a una voluntat explícita de les èlites econòmiques, sobretot les econòmiques, que són les que tenen el poder, per controlar el món. I això és molt vell, Des de la història de la humanitat sempre els imperis han intentat controlar el món, perquè si controlen el món doncs el porten com ells volen. Vull dir, què és el que ha canviat al llarg de la història? Bé, que diferents imperis han tingut un control, però un control limitat a un territori. L'imperi xinès, l'imperi mongol, inclús més cap aquí, els àrabs, l'imperi, el petit imperi, encara que ells creuen que són molt importants, l'imperi castellà, diferents imperis. Però quan és el moment en què considerem que realment hi ha un territori, un país
que domina el món. Mitjans del 18, mitjans del segle XVIII, quan realment Anglaterra, gràcies a tindre la flota de vaixells més importants del món, realment cobreix tot el territori. I això explica que creï colònies a tot arreu, en llocs tan llunyans per ells com la Índia o Austràlia, o el que avui dia és els Estats Units. És a dir, realment, a partir del 18, la classe hegemònica d'Anglaterra, no del Regne Unit, d'Anglaterra, que sempre ha sigut la que ha dominat el Regne Unit, la classe hegemònica d'Anglaterra realment té el poder total. I això dura segle XVIII i segle XIX i primers del XX, i a partir del començament mitjans de la Segona Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, quan aquesta guerra no s'acaba de liquidar, llavors Estats Units, que és el rebel, el que ja s'ha rebel·lat i ha declarat la seva independència, 1787, és quan els Estats Units diu, noi, jo t'agafo el testimoni i jo sóc ara a l'hegemon. I això és un canvi de paradigma. Però sempre, repeteixo, no és un país, és la classe dirigent d'un país. I ara justament s'està produint un nou canvi. Ara es produeix un canvi interessantíssim. I és que, a veure, quan acaba la Segona Guerra Mundial, els Estats Units són hegemònics però tenen que compartir amb la Unió Soviètica, els agradi o no els agradi. Per què? Per una raó molt simple, pel poder nuclear. Tots dos són capaços de destruir-se a ells mateixos i al món. La Guerra Freda. La Guerra Freda. Llavors això s'aguanta durant uns quants anys, fins que l'any 89 la Unió Soviètica desapareix. I llavors és quan els Estats Units, ja en parlarem, agafa el poder de nou hegemònic. Ja estic jo sol, mano i faig el que em dóna la gana. La classe dirigent dels Estats Units. I això dura, però no dura molt, perquè realment el món aquest, diguem, entre cometes, món occidental, comença a tenir problemes seriosos. Un dels problemes més seriosos és la crisi econòmica financera de 2007, 2008, i després la pandèmia, etc. En paral·lel, resulta que un país que estava, no diré quasi a l'edat mitja, que és la República Popular Xina, comença a partir de Deng Xiaoping, a la mort d'en Mao, comença a obrir-se al mercat. I recuperen, a vegades em pregunten a mi, jo conec Xina, em pregunten, però com és que ha canviat tant Xina? No ha canviat tant, han recuperat els coneixements que tenien al segle XIII, on realment eren un imperi. I llavors aquests en paral·lel van creixent, i arriba un moment en què tenen quasi tant poder com els Estats Units. En paral·lel, resulta que hi ha un altre país, que és el que ha quedat de la Unió Soviètica, que és la Federació Russa, que ha sigut, d'alguna manera, desplaçat, perquè la voluntat política de les èlites nord-americanes és fragmentar la República Russa, que no ho han aconseguit. Aquesta és la idea, fragmentem-lo perquè és massa gran, 14 milions de quilòmetres quadrats, un país massa gran, fragmentem-lo, i no poden. I com que no poden, resulta que es troben com es trobem avui, en què el món ja no és unipolar, és multipolar. Per tant, ara en aquesta lluita per l'hegemonia, pel poder, pel control del món, ja no hi ha només els Estats Units, hi ha la Xina, hi ha Rússia, i per tant, i ara enllaço amb la pregunta que et feia, per contestar-li a aquest Barcià que està veient que hi ha foc a Ucraïna i a Gaza. Aquests conflictes, què expliquen sobre aquesta lluita soterrada que hi ha per controlar el món? Són dos conflictes que, diguem, les arrels sempre és la mateixa, la lluita per l'hegemonia, però són molt diferents. Vull dir, tractar-los d'una manera planera, no, això és absurd. Demostra la ignorància supina que domina el món. A veure, el conflicte del Mitjà Orient és un conflicte de naturalesa econòmica. Si al Mitjà Orient no hi hagués petroli i gas, no hi hauria conflicte. Així de simple. És a dir, hi ha un moment en què en Franklin Delano Roosevelt pacta amb un jeque àrab molt important d'Aràbia Saudita. Aràbia Saudita pràcticament no existeix en aquell moment. Estic parlant d'abans del final de la Segona Guerra Mundial. Pacta un acord.
tu em dones petroli i jo et dono protecció. I a partir d'aquí, clar, és molt important perquè resulta que no solament hi ha petroli i gas a l'Aràbia Saudita, és que també hi ha Iraq, també hi ha Iran, també hi ha a Qatar, també hi ha Bahrain, hi ha petroli i gas. I els combustibles són clau. És un conflicte econòmic. És a dir, Amèrica... Israel és el país que garanteix que hi hagi un control sobre Israel és, sobre aquest petroli jo li i dic, aquest gas. Israel és com un... Què et diré jo? Perdona, ho garanteix a ulls d'aquestes elits econòmiques. Evidentment ho garanteix, però vull dir, el gendarme del món ha sigut als Estats Units i allà ha posat... Ha delegat. Ha delegat. Tu et cuides d'això. És el delegat de vendes amb el territori. Tu et cuides d'això. Tu, escolta'm, el primer que s'aixequi, tu, canya, perquè a més compta amb el suport del lobby jueu internacional. És a dir, això és fruit d'una altra conversa llarga. Vull dir, a veure, jo recordo... Sí, avui com que fem una repassada... Sí. Tranquils, perquè un dia parlarem a fons però és important dir-ho, això, perquè, clar, el lobby jueu internacional és molt important. Vull dir, curiosament, a mi, jo contrasto, tinc edat per contrastar altres èpoques de la meva vida, viatge als Estats Units molt jove, i realment els jueus, el lobby jueu sempre ha existit, però als Estats Units el lobby jueu a primers dels anys 50 no tenia prou força. Avui dia té una força terrible. Fins al punt que, des del meu punt de vista, en certa mesura controla els governs nord-americans. Els demòcrates i els republicans. Vull dir, hi ha un senyor dintre dels governs, normalment, amb el Biden hi havia en Blinken, i ara no només faltaria. Ara el senyor Trump té un gendre que es diu Kushner, que és un jueu ortodoxe. És a dir, aquests són els representants. Però, clar, llavors Israel fa allà la feina, jo et faig la feina, jo et dono diners, jo et dono armament, però tu, a la mínima, que s'aixequen aquests, Després això es vesteix d'una altra manera. Vull dir, sembla que els Estats Units hagin fet la guerra d'Iraq. No, la guerra d'Iraq la fa els Estats Units, però també, evidentment, el dia a dia el porta Israel. Em falta la referència a Ucraïna, al sí, fons. Ja hi arribarem, perquè jo crec que són coses diferents. Llavors, aquí, repeteixo, és una guerra econòmica. Han pogut amb tothom, han destrossat a tot Déu, perquè, a més, les monarquies àrabs ja els hi va bé, això és molt bèstia dir-ho, però s'ha de dir molt clar. No, és que això és el que nosaltres fem. Perquè dintre dels conflictes, els conflictes no són de països, són de classes dominants. Els aristòcrates àrabs, els jeques àrabs d'aquests països de petroli i de gas, ja els hi va bé que matin uns quants palestins. Alfons. Jo soc molt bèstia, però soc així. És a dir, no diré que s'apuntin a que els matin. Després per què? Perquè els hi tenen por. Perquè en el fons saben que els moviments aquests són moviments que són contraris a l'aristocràcia àrab. Absolutament contraris. Tant Hamas, Hezbollah, els gurus iemenites són contraris a les aristocràcies àrabs. Estan en contra d'Israel, clar, però també estan en contra d'ells. Llavors ells, per un cantó, ploren, donen diners, no sé què, no sé quants, però al final, calladets, no els importa. Vull dir, és molt bèstia, això. És molt bèstia, però és així. Vull dir, fem una mica de neteja, una mica, no us passeu, però clar, Israel, potser, no, Israel, tampoc parlem d'Israel, evidentment, el govern actual d'Israel i és un poble que sempre ha estat, el sentiment de por es viu molt a Israel, tota la vida, des que va néixer l'any 48. Clar, però això no justificaria. No justifica res. Això, la mort no justifica res, ni aquí ni a cap lloc. Però el cert és que es produeix aquest fenomen. Llavors, si no hi hagués petroli, si no hi hagués gas, no hi havia guerra. Iran és un tema a part, perquè Iran no es pot tocar, ja en parlarem. És a dir, es pot tocar una mica... com van fer. Però no massa. Com es va fer. Perquè, evidentment, aquí sí que aixecaries una mica els problemes enfront a dos altres hegemons, que són la República Popular Xina i la Federació Russa. Per tant, que no s'hagi anat més a fons a Iran, hi va haver conflicte, hi va haver intervenció, hi va haver intercanvi de bombes, però sí que va semblar molt actuat, no? A més, jo crec que... molt teatralitzat. Però, perdona, Alfons, per acabar-ho d'entendre, però en aquest cas sí que no es va més enllà, perquè aleshores sí que posaríem en risc... Sí, llavors sí que entraríem en un conflicte nuclear. Clar. Així és de clar. Així és de clar. No. És a dir, aquestes guerres continuaran bombardejant aquí i allà, mataran uns quants, però això, efectes col·laterals, es diu això. És molt bèstia, però és així. Ara parlem d'Ucraïna. Això.
Jo voldria que s'acabés de parlar de la guerra d'Ucraïna, perquè no és cap guerra d'Ucraïna. Això és una guerra entre la OTAN i la Federació Russa. No, Ucraïna és la mà d'obra. La mà d'obra moren molts, però és la mà d'obra. Els arquitectes això no són aquells. Això també torna a ser molt bèstia. Sí, és molt bèstia, és a dir, però és un escenari de conflicte, és un escenari per testejar l'armament, per gastar-lo. Així com el primer et deia que és d'arrel econòmica, aquest és polític. Aquest és polític. A partir de l'any 91, és quan es trenca tot el tema soviètic i llavors neix una doctrina nord-americana que està liderada per un personatge important dintre de l'equip de govern del moment, que és en Wolfowitz, que diu que s'ha de fragmentar. És a dir, diu, cuidado perquè s'ha trencat tot això, però cuidado perquè la Federació Russa és massa gran. L'hem de trencar. I ho intenten. Les guerres de Txetxènia, les guerres de Geòrgia, tot això és intent de trencar-ho, però no poden. Al final no els hi surt bé, però ho han intentat. Però ja tornem, doncs, a la lògica de les hegemonies, no? De compte que Rússia s'està fent massa important, la volem més petita, no? Hi ha una cosa curiosa, perquè si realment la OTAN, quan neix, en 49, és per tractar d'evitar l'enfrontament amb un país que havia sigut aliat, però que llavors a partir d'aquell moment ja és enemic, que és la Unió Soviètica. Si la Unió Soviètica desapareix, el normal és que l'OTAN hagués desaparegut, però no solament no desapareix, sinó que a sobre s'expandeix. O sigui, el president Bush pare el que fa és portar bases a les fronteres. És a dir... Per satisfer, aquí m'imagino, la indústria armamentística. A les èlites econòmiques, clar. No solament, això seria una visió a curt termini, molt més que això. Vull dir, hem d'acabar amb aquests, perquè aquests són massa grans. 14 milions de quilòmetres quadrats i 150 milions d'habitants. Això no pot ser. Clar, al final, Putin, quan argumenta la seva decisió, quan decideix intervenir, ho fa justament per això. Ell explica que la pressió que estic sentint... Però és que no solament... Ell ho ha dit moltes vegades, i ho ha dit públicament a mi, en una sèrie de reunions, Minsk 1, Minsk 2, Estambul, ho he explicat moltes vegades. El govern, no m'agrada personalitzar, el govern rus ho ha fet moltes vegades abans. Abans de donar el pas, ha avisat molt, no feu això. No puc permetre. Què us semblaria a vosaltres si jo posés unes bases a Mèxic? Què us semblaria a vosaltres? És a dir, cuidado, recordem l'episodi famós de la crisi cubana. Per què la crisi cubana? Perquè en Khrushchev fa arribar, en aquell moment no tenia ni molt menys aquesta capacitat destructiva, però fa arribar un tipus d'arsenal que és perillós pels americans. Què fa? En Kennedy què fa? Pues bloqueja, truca amb el Khrushchev i tu retires. El que no s'ha dit mai és que el Khrushchev li diu sí, però tu retires les de Turquia, cosa que també es fa. Això no es diu. És un joc a doble. Tu treus les bases, tu treus l'arsenal, però també me'l treus de Turquia, que el treu. Però aquests, el Boix pare, tan ximple, i el seu govern el que fa és tot el contrari. Posa bases a tot arreu. A Polònia, als Bàltics, a Romania, a tot arreu. I a Ucraïna pretén fer-ho. I Ucraïna és part de Rússia. Jo tinc uns coneixements de rus. L'ucraïnès i el rus són dues llengües familiars. És molt familiars, però molt familiars. Llavors, el que vol dir que, diguem, són dos països agermanats, no? Que aquest és un drama emocional i personal i familiar. Són dos països agermanats. I llavors arriba un moment en què el govern rus diu prou. I llavors intervé. Jo sempre dic que per mi triga massa a intervindre. Tenia que haver-ho fet abans, perquè li prenen el pèl. Que sembla mentida, perquè en Putin és un home d'estat, és l'únic home d'estat que hi ha en aquest moment, per mi a Europa, és un home d'estat i és un home que controla molt bé les seves emocions. Però triga, perquè dona massa joc. L'Alfons, com veieu, diu les coses tal com les veu, no? I això és el que nosaltres volem en aquest videopodcast. Escolta, Alfons, per tant,
en aquest escenari que ens descrius, no?, de lluita per l'hegemonia, la guerra d'Ucraïna no deixa de ser un intent de l'OTAN i dels Estats Units al darrere de debilitar la Federació Russa. I Europa, aquí? No, Europa, desgraciadament... Que som nosaltres, en teoria, no? Europa, els bons analistes, que en queden pocs a Europa, però en queden alguns, un dia els citaré perquè la gent prengui nota, els bons analistes diuen que Europa s'ha transformat en la pandilla de la guerra. És a dir, aquí hi ha una sèrie de ciutadans que desgraciadament estan al front dels governs, vull dir, són molt clars, hi ha tres, sobretot, el Merz, l'alemany, l'Starmer, el Regne Unit, i per últim el senyoret Macron. Jo dic senyoret Macron perquè és un senyoret. Vull dir, aquests tres realment han liderat tot això, i s'hi han afegit també amb aquest llenguatge que tenim alguns analistes, els chihuahuas bàltics, que són... És a dir, els països bàltics, aquests tres països que sempre es parla d'ells, si en Rússia... M'ha sorprès aquests anys la reacció tan... Sí, una reacció... Bueno, a veure, s'ha conreuat el sentiment, la russofòbia s'ha conreuat per part, sobretot, dels anglosaxons. I aquí això aniria molt enrere, tindríem que parlar la por a l'os rus, no? Sí, és a dir, a veure, des del 18, des de finals del 18... No, segur que hi ha substrats aquí, Les èlites angleses sempre no han suportat diguem, el fet, per exemple, que l'imperi rus en l'època dels tsars... Però explica això dels europeus, dels nostres líders polítics i les nostres elits. És a dir, en primer lloc, la cosa és bastant patètica, perquè, clar, quan tots aquests tios, per exemple, se'n van a veure el senyor Trump, l'impredictible senyor Trump, perquè el Trump és un home que... Ara et demanaré pel Trump, sí, breu. Sí, a veure, en parlarem, però el que és cert és que és un home impredictible, és un tipus que depèn si ha dormit bé o no ha dormit bé, o que ha somiat per dir això i demà tot el contrari. Però se'n van tota aquesta banda, se'n van a veure fa 4 dies allà al Tram. Per què? Per fer què? Sí, una fotografia que segurament heu vist tots. Ells van a demanar, què fem, jefe? El despatx del Donald Trump. Què fem, jefe? Què fem? I aquest se'ls treu de sobre d'alguna manera, és igual, i se'n torna cap aquí, i llavors, a veure, aquests, jo crec que en certa mesura tenen por de perdre el lloc de treball. És a dir, clar, si tu els treus... Això passa molt en política. Hi ha alguns polítics, i tu saps que portes molts anys d'ofici, hi ha molts polítics que si tu... Jo faig aquest tipus d'anàlisi. Aquest diu, si estigués al mercat de treball, què faries amb ell? Jo, per exemple, sempre pensava, el senyor Aznar, jo he dirigit una empresa que tenia 1.000 persones entre Espanya i Portugal. Què faries amb aquest tio? No sabia. President del govern. No, però és president del govern, però on el posaries al mercat de treball? Val. Jo el posaria al cap d'un magatzem a Madrid, per exemple, que estaria bé perquè té mala llet. Però això, aquests paios, el Starmer, el Macron, el Merck tornaria on ve, perquè el Merck ve de BlackRock, i BlackRock és la principal gestió d'actius financers del món. Vull dir, aquest ve de BlackRock, aquest tornaria a BlackRock. Però què fas amb l'Starmer? Bueno, torna al seu paper de funcionari. Què gestionen aquests líders polítics europeus? Home, gestionen el pressupost de cada dia dels seus països, però a sobre tenen, diguem, la vergonya de treure diners del que seria, diguem, la despesa social per rearmar-se. Sí, perquè la lògica és la següent. Com que l'os rus ens vol invadir, ens hem de preparar. I llavors, com que ja no tenim... Que no és veritat, és a dir... Que no és veritat, en absolut, perquè no té cap interès. Putin, si alguna cosa ha dit... A veure, això és com... Per activa i per passiva, és que el que vol és recuperar els territoris russos. El meu llenguatge, que és l'empresarial. Tu, quan vols comprar una empresa, tu analitzes actius i passius, que es diu. Actius el que té i passius el que deu. Llavors, dius, per la Federació Russa, Europa té més passius que actius. Vull dir, és un territori que no té cap interès. El té culturalment, però des d'un punt de vista econòmic i estratègic ja no en té. El món ha fet una decantació. El centre del món ja no està aquí, ni tampoc als Estats Units, està al sud-est d'Àsia. Molt bé, Alfons, ara estem arribant al rovell de l'ou del que ens havíem proposat avui, no? Hem vist com a partir d'aquests dos conflictes que ens criden molt l'atenció, que estan cada dia a tots els informatius, a tots els diaris, no? I que, en certa manera, fabriquen una opinió pública
de por, en relació a tots dos conflictes, ens estan explicant noves hegemonies, i jo no sé si exagero, un nou ordre mundial, és a dir, ara qui mana, quines són les lluites que s'estan produint entre els jo crec que està poders clar, del món. Jo crec que està clar. És a dir, en aquest moment el món està en mans de 3 líders i prou. És a dir, i les seves zones d'influència. El que passa que hi ha un cert desequilibri perquè hi ha 2 líders que d'alguna forma tenen un acord, jo diria quasi tàcit d'ajuda mútua, que són realment el líder xinès i el líder de la Federació. Els Estats Units ja no són els amos del món. No, ja no ho són. I ho han acceptat. Jo entenc... Això costa, Ja. I Donald Trump és el pallasso, entre cometes. Sí, és un pallasso, però és més fàcil que ho accepti en Trump si el deixen, cuidado, perquè la primera guerra que ha de guanyar és la del seu propi país, que l'està perdent. Cuidado amb això, aquest és un altre tema. Perquè s'ha ficat en un lío, aquest tio. S'ha enfrontat, per exemple, als governadors dels estats. Els Estats Units és un país federal, home. Però llavors, el Trump, anem a acceptar que ho accepta, que ell ja entén que el món és multipolar. I s'ha d'entendre que a vegades sí que hi ha signes de que ho entén. Per això se'n va i es veu amb el Putin. I, evident, parla. Alaska. I després amb el líder xinès també. Vull dir, tot aquest rotllo, ell ja ho entén. I per això considera que els noiets aquests i noietes d'Europa han de vindre, o que a l'extrem dels extrems és que se'n va al seu camp de golf del Regne Unit i fa que el cap de govern del Regne Unit vagi a veure'l. És escandalós, això és escandalós. És patètic el que està passant en aquest moment. Llavors anem a acceptar això. Hi ha 3 homes que controlen el món. Tots són homes. I a més, jo diria que 2 són mascles alfa i el tercer no. El xinès no, perquè el xinès és confucià. I els confucians operen a llarg termini. La filosofia confuciana és una filosofia molt interessant, si s'ha d'estudiar, però opera a llarg termini. Ells consideren que... De què estem parlant? D'aquí de 50 anys. Ells, està clar, si tu parles amb executius xinesos joves, jo he parlat, gent que ha estudiat com jo a Stanford, a Califòrnia, si tu parles amb aquests joves, et diuen als Estats Units està bé, jo vaig estudiar a Stanford, a Harvard, està bé, molt bé, molt bé. Ara, és un país decadent. És a dir, ells, com que operen a llarg termini, ells entenen que dintre, no de 50, de 15 anys, evidentment... Per ara tenim 3 actors. Sí, per ara tenim 3 actors. Però què passarà? És a dir, no passarà. Quina és la... No, és a dir, hi haurà algun d'aquests que acabarà emergint i controlant de manera unilateral el món o no? A curt termini no. A curt termini no. És un equilibri del poder. És l'ideal. És l'ideal. Abans eren 2 i ara són 3. El problema que tenim és un altre. I aquest sí que és un problema greu, que podríem tractar un altre dia. El problema que tenim... En farem un cada dia. Perdona, cada dia, cada setmana. El problema que tenim és que a partir de la desaparició de la Unió Soviètica, l'arsenal nuclear es dispara i avui dia tenim com a mínim 7 o 8 països que tenen ogives nuclears. I això sí que és perillosíssim. Perquè què vol dir això? Que cada país té el seu protocol, però al final apretes el dit i es dispara. Clar, jo no tinc cap garantia. Jo tenia garanties més o menys, en què la Unió Soviètica i els Estats Units això ho controlessin. Però és que ara, i amb Xina també tinc tranquil·litat, però no tinc cap tranquil·litat amb Israel, i menys amb Pakistan. I, potser en la Índia tinc una certa tranquil·litat. Masses països tenen això. Masses països. Fa por, al I fons. I això, els científics atòmics, que tenen un butlletí que jo segueixo contínuament perquè m'interessa el que diuen aquesta gent, que en saben, ells diuen que aquest és el risc. El risc de que jo en broma dic és que, clar, a partir del moment que tu te'n vas al supermercat i en lloc de comprar un detergent compres plutoni, aleshores la cosa es complica. Perquè, clar, què vol dir això? Quan a Ucraïna se li diu, tu t'independitzes, que per cert, aquest és un tema que s'ha parlat molt poc, però hi ha una cosa que es diu el manuscrit de Budapest, que és un acord que es produeix abans de la guerra d'Ucraïna, que diuen, que els Estats Units força perquè Ucraïna hi torni a l'arsenal nuclear que té allà emmagatzemat, que és soviètic, que el torni a Rússia,
Per què? Perquè tenen por. O sigui, hi ha algú als Estats Units que hi pensa i diu, cuidado, aquests paios els donem la independència però tenen allà unes... Potser tenen urani enriquit, no ho sabem, però cuida, que torni això, perquè els Estats Units forcen i es fa un acord, el memoràndum de Budapest, que el signen els Estats Units la Unió United Kingdom, el Regne Unit. I d'això, i la Federació Russa. I pressionen. A vegades es diu que no ho van tornar tot. No ho sé. Però alguna cosa pifometria, que diuen els francesos. Per què dic que no ho tinc clar? Perquè per una raó. Perquè quan es parla de la invasió, que diuen la invasió russa a Ucraïna, i diuen entren pel nord i pel sud. Però aquí la del nord és una operació d'entrada-sortida, entren per sortir, no tenen cap interès, no els interessa entrar a Kíev, però fan soroll. Però pel sud sí que els interessa. Per què? Perquè volen controlar la central de Zaporizhia, perquè la central de Zaporizhia és on hi ha les ogives nuclears i ara ja fa temps que la controlen. El risc és nuclear. Per tant, aquesta por és justificada, és a dir, quantes vegades, no, amb la família, amb els amics, en converses d'aquestes d'arreglar el món, no, expressem aquesta por, no? Una tercera guerra mundial, no? La sensació que hi pot haver un conflicte o que algú se li en vagi de les mans el control de l'arsenal nuclear. Això està mesurat, aquest risc, no? Absolutament està mesurat. Ho anaves a dir ara, no? Està mesurat, sí. I ara mateix estem... I deixem, diguem, l'últim als segons, perquè això és un tema simbòlic, però sí que estem en una situació molt arriscada. Ho estem, no cal espantar ningú, perquè és igual. Després jo en sortirem, prendré una birra, una cerveseta i no passa res, i unes olives, però certament mai, perquè està en mans de gent que no tinc cap garantia. Sí, mai s'havia mesurat com ara, mai havíem estat tan a prop del risc d'una confrontació nuclear i, per tant, jo m'atreviria a dir que seria la fi del món, no? O una primera fi del món. Absolutament. Hi ha estimacions. Ahir parlava jo... És que ara no sé si has arribat a dir la xifra dels segons que... 89. 89 segons. És que no m'havia quedat amb la xifra. 89 segons... Perquè el caos, el doomsday, el caos total. I mai s'havia arribat a... Mai. Ahir parlava jo amb una persona que és una encantadora persona, que vull... És una notícia important, aquesta, no? Sí, bueno, alguns la coneixem. Però no ens la diuen. Fixa't, ahir parlava jo amb un ciutadà que és interessant, que es diu Zorrilla, Josep Antoni Zorrilla, que ha sigut ambaixador espanyol, ara està retirat, i com està retirat diu el que li dona la gana. A més, un tio potent. Aquest home va ser, a més, cònsol general a Moscou durant els anys de la desaparició de la Unió Soviètica, vull dir que coneix a l'est molt bé, no? I ell és conscient d'això que s'estic dient ara, ell és molt conscient, i em parlava, escolta, més que com ho veus, em deia, com ho veus? Jo veig com ho veus tu. El risc és terrible. És que és així, no espantem a ningú, però tenim molt risc. És important, perquè quan fas una explicació com la que ens estàs fent avui, no? Això, les hegemonies, com lluiten, no? Aquestes elits, però que, evidentment, abans deies, a l'Iran faran una mica de soroll, però no aniran més enllà, perquè en el fons saben que està en perill la humanitat o la Terra, no? Però, clar, el risc és que algú se li escapi el tema de les mans. A veure, és que han passat moltes coses al llarg en plena Guerra Freda. Hi ha un moment en què gràcies a la saviesa d'un general soviètic, això ara s'ha explicat, es va explicar fa uns anys perquè tant l'americà que ho ha explicat com el soviètic han mort ja, però gràcies a la saviesa d'un general soviètic no es va declarar la Tercera Guerra Mundial. I per què? Doncs perquè resulta que avui dia tot això és computacional, tot això són... Qui dona el senyal d'alerta? Evidentment, els satèl·lits, ja ho saps tu, les guerres avui dia, es parla dels drons, però és que les guerres ja no tenen res a veure. Tu estàs en una petita oficina, en una petita població de l'estat de Utah, i des d'allà ara mateix ens cau a nosaltres i ens obre el cervell. Vull dir, això funciona així. Llavors, clar, quan és tot computacional, què passa? Doncs que l'ordinador et diu, cuidado, i això és el que va passar, cuidado perquè els americans acaben de llançar, i llavors l'ordinador
diu el general soviètic que és responsable que respongui, però ell no ho veu clar i no respon. I gràcies a això aquest episodi no tira endavant. Plena guerra mundial. I això ho declara firmament l'home que tenia també la capacitat d'apretar el dit. Perquè apretar el dit, que es diu el dit nuclear, segueix un protocol, que és lògic, imagina't tu que... però fixa't tu que el president dels Estats Units, quan viatja sempre va acompanyat d'un ciutadà que porta una maleteta. Allà no porta croissants, ¿vale? És a dir, perquè hi ha un protocol, i el protocol intervenen 2 o 3 persones. Sempre s'ha dit, en l'època soviètica, que el protocol soviètic normal, per ser un país autoritari, era més llarg, en tant que el protocol... Moltes validacions. Sí, ja tenia moltes validacions, en tant que el protocol nord-americà era més curt. Quan més curt, millor. Però quin és el protocol d'Israel? Quin és el protocol de Pakistan? Jo no ho sé. Quin és el protocol d'Iran? Perquè Iran és question mark, que diuen els americans, és un interrogant. Jo crec que tenen urani enriquit per produir bombes. I tant que el tenen, segur. Això em porta a pensar en allò que en diuen, o que es defineix com la història contrafactual, no? Sí. És a dir, què hauria passat si aquest militar soviètic, no? Clar. hagués posat en marxa la confrontació, no? Pues s'hagués acabat. També què hauria passat si durant aquests darrers anys o dècades Europa s'hagués trobat amb Rússia en comptes de fomentar l'enemistat. És a dir, clar, això sempre t'ho preguntaràs, no? És un bon tema. Però un dia pot ser també divertit, no? Ja que ens trobem cada setmana, de fer aquest exercici. No, és que això que planteges és un tema força interessant, perquè és curiós. Al final, aquests grans acords són acords de seguretat. El que es pretén, almenys teòricament, és donar seguretat a la gent, no? A la població. Aleshores, quan justament la Unió Soviètica desapareix, l'OTAN podia haver desaparegut i llavors Europa podia haver introduït, acceptat, integrat a la Federació Russa per fer la gran Europa, que és el que volia el general de Gaulle. És que ara estem recuperant líders que van morir, però que eren gent de molt més nivell. És que ara tenim gent mediocre, i s'ha de dir, mediocres. No hi ha un país. Jo, si em faig una analítica europea, et diré que trobo 2 o 3, normalment gent de l'est, que tenen un sentiment d'estat, però són gent com el Fico d'Eslovàquia, que és un país petitet, aquest és un home que té les idees clares i és un home que té sentit. Però la majoria són uns mediocres. O sigui, estem en mans d'una pandilla de mediocres que parlen en nom nostre. En nom nostre. No pot ser. Però els hem votat? Sí, perquè la gent, desgraciadament, no té consciència de la realitat, perquè està mal informada. Està molt mal informada. També jo crec que el món d'avui i les eines d'avui, i ja només poso aquesta sobre la taula, li donen al poder moltes possibilitats de generar consentiment a les seves decisions, de manipular l'opinió, de conduir-la. Fixa't amb els conflictes bèl·lics, que clar que és, no? Sí, absolutament, però, a veure, avui dia el polític és un empleat més o menys ben pagat, que al seu temps remunera més o menys ben pagats amb els mitjans de comunicació, la majoria dels quals no existirien si estiguessin al mercat obert. Cuidado amb això, Vull dir, si tu analitzes... I tant de bo les coses no fossin així, al fons. No, tant de bo, però... Quan ho critiquem és perquè... Tant de bo, si tens raó, tant de bo, però la vida és com és. Das ist Leben, que diuen els alemans, és el que hi ha. En tot cas, no sé, la idea que tenim, l'Alfons i jo, és justament d'omplir aquest buit, no? Que aquí al nostre país, jo crec Catalunya... Que sí, perquè a Catalunya jo soc... Abans sempre deia que era català i mig nord-americà, perquè em vaig educar per allà i perquè tinc molts efectes. Ara mateix tinc un net que està fent el doctorat a Oregon, no? Però, i que està enjuntat amb una nord-americana. Bé, és igual. La qüestió està en que jo no, el tema d'Espanya no m'interessa, aleshores a Catalunya trobo que estem desinformats, és a dir, els nostres mitjans de comunicació
es comporten com tots, canten tots la mateixa cançoneta, el guió està tancat, si algú surt de mare pues, li recorden que ha de pagar la hipoteca i el col·legi dels nens. Llavors pues, hi ha una autolimitació. I el que pretenim nosaltres, tu i jo, aquí és que no hi ha. Per això som irreductibles, perquè no hi ha autolimitació. Molt bé, Alfons. Escolta, ho deixem aquí, si et sembla, que ja portem 40 minuts, que és el temps que hem decidit que és el temps idoni, no? Per no fer-nos pesats, tampoc. I perquè tornem la setmana que ve. I perquè la gent es vegi i pensi. Mira, m'està sonant el temporitzador i tot. Mira, fixa't tu. Doncs això. Escolta, si us ha interessat, feu un like, no? Estem aquí al canal dels Irreductibles, a YouTube, que és el nostre canal, al fons. Que és el nostre. Podeu fer comentaris, podeu fer preguntes, plantejaments, que ja sabeu que aquí ho hem anat dient, no? Al llarg de la conversa d'avui, que ja anirem parlant de... Com sempre hem fet tu i jo. Perquè sempre surten coses, no? Doncs ja les tractarem. Publiquem cada dijous al migdia i res, doncs escolta... A seguir. D'acord? Endavant. Va.